Ara, si vingueu, pa que sí, pa que la terreta. Com parlessin, eh? El Riala, la Calderola, Sueca, Terra Seca, Portaleca, Catanet. Ara vam prendre una que es diu El casamiento de María Lechepe, eh? Que bonic, que parla més bonic que tingueu. Bueno, pues, és una xica que li diia María Lechepe i era de Sueca, i no sé què va passar, que es va barallar amb sa mare era pegant a palissa, i el desastre va ser tan gran que allà hi havia un home que volia escriure en castellà. I es veu que va dir, si sale con barba, Sant Antoni, si no, la Puríssima Concepció. Se feu la boda, però s'armava el gran desastre. I n'hi ha una dita popular que diu, ai, Maria, filla meua, no el cases en un de la Ribera, que mengen a montó de rates i flors de carabassera. Casamiento de María Lechepe con todos ustedes. És en castellà. El corral donde soparon he tallado a ramassadas, ya no le cabía más d'elegante que paraba, con tantas iluminaciones que de una cuerda penjaba, compuestas de pimentones que de un alza se aguantaba, compuestas de pimentones que de un alza se aguantaba.